Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb l'Anna, la que porta la parafarmàcia del Solsonès. Aquesta botiga va ser escollida pels fruits Taribó i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Molt bé. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? L'octubre farà 16 anys. Quins productes veneu a la botiga? Bueno, en posem una miqueta de tot, o sigui, des de cosmètica natural fins a productes dietètics, tot el que són complements dietètics, ortopèdia, minerals, tot el que està relacionat en el món dels productes naturals. Ofereixes algun altre tipus de servei aquí a la parafarmàcia? Sí, tenim diferents serveis. Tenim servei d'osteòpata, massatges, dietista, podòloga, fisioterapeuta, immunòloga i psicòloga. Sempre són tot amb horis concertades. Llavors, el que també fem de tant en tant, organitzem cursos de ioga. No són classes de ioga que cada setmana vens a ioga, sinó que són cursos de, no sé, a vegades de 5 dies, de 6, de 10... Quanta gent treballa aquí a la botiga? Tots els serveis que tenim són serveis externs, és a dir, tots els que t'he dit amb serveis externs. A nivell de botiga estic jo sola. Quina diferència hi ha entre una farmàcia i una parafarmàcia? Pues que la farmàcia pot vendre qualsevol producte, qualsevol medicament que porti químic, i a la parafarmàcia tot el que tenim és 100% natural. És a dir, en el moment que porta un 0,01 d'algú químic, nosaltres ja no ho podem vendre. És a dir, qualsevol complement pel constipat, pel colesterol, per la pressió, pels triglicèrids, ho tenim, però 100% natural, sense química afegida. Vale. Bàsicament és la diferència que hi ha entre farmàcia i parafarmàcia. I que totes les coses que entren amb recepta les has de trobar a la farmàcia. Nosaltres no tenim res amb recepta mèdica. Quins estudis es necessiten per obrir una parafarmàcia? Necessites els coneixements necessaris de les plantes, dels productes que tens, cada planta per lo que serveix i, evidentment, saber les propietats i les contraindicacions. No per ser un producte natural es pot donar a tothom. Hi ha certes ocasions que, tot i sent un producte natural, que estan contraindicades. Quin tipus de client tens? De totes les edats. Des de mitja edat, de gent jove, gent gran... No hi ha una estadística perquè és que hi ha gent de totes les edats. Quin tipus de producte vens més a la botiga? És complicat perquè aquí toquem molts productes, és a dir, des de sanitat fins a higiene, ortopèdia, jo que sé, colesterol, sucre, triglicèrids, per anar al lavabo, cremes per la cara. Hi ha èpoques. Hi ha les èpoques més, a la millor més d'estiu, abans de l'estiu, que la gent utilitza més depuratius, coses per netejar, l'hivern potser més pels constipats, és a dir, no puc establir una mitja perquè va per temporades. Hi ha temporades que vens més uns productes i temporades que ens vens més uns altres. La mitja seria complicada de fer-la. A més, cada vegada les ventes són més variables, amb la qual cosa no pots dir és que jo venc molt d'això i d'això en venc poc. A temporades, a èpoques, a dies, a setmanes, la venda de l'establiment és molt variada. En els últims anys has notat que la gent s'interessa més per la seva alimentació? Sí, cada vegada potser comença a haver més consciència que una bona alimentació, una alimentació sana, t'ajuda a moltes coses, però hi ha de tot. Després, als supermercats, sense voler desacreditar res, ens porten coses que són molt maques i normalment quan veus una cosa maca sempre els ulls tendeixen a anar cap allà, tot i que cada vegada almenys hi ha més consciència, hi ha més coneixement. És a dir, l'avantatge és que ara hi ha uns coneixements que anys enrere potser no hi eren. Després cadascú ho aplica o no ho aplica. Creus que la gent sap fer un bon ús d'internet per buscar informació sobre dietes, teràpies naturals? No, es lia molt. Es lia molt perquè a vegades hi ha productes que són d'un nom similar i poden prestar confusió, com el carbonat del magnesi és una cosa i el magnesi és una altra. I, per exemple,
a vegades el carbonat de manells és una cosa, o sigui, són completament diferents i a vegades no tothom, hi ha gent que en sap fer un bon ús i hi ha gent que sap buscar informació, però no sempre tot el que diuen a internet és veritat. S'hauria de saber valorar i contrarrestar amb un professional. D'acord. Ara farem la pregunta dels espectadors, penjo una història a l'Instagram i demano què li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas era la teva i la pregunta és la següent. De què treballaves abans d'obrir la botiga? Era directora comercial d'una empresa. Vale. Si em demanes per què vaig canviar de directora comercial aquí, que és diferent, és bàsicament perquè jo em passava de dilluns a divendres voltant tota la setmana per tot Espanya. I de vegades potser estava 2 dies que no estava a casa. I bàsicament perquè quan ja fa molts i molts anys que viatges, de vegades també te'n canses de viatjar tant per més bona vida que sigui. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Salut i serveis. Intentem de donar un bon servei i que no vendre un producte per vendre'l, sinó per donar un bon servei. És a dir, primera ja per ètica. Treballem. No es pot dir ben el ram de, entre cometes, ram de la salut i primer de tot l'ètica davant de tot. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia? No sé. Qualsevol, mira, la llibreria, que és la que em queda més a prop. D'acord. I serà un sector completament diferent. I què li demanaries? Què li demanaria? No sé. No sé, qualsevol pregunta que sigui del ram estaria bé. Penso que vosaltres com a professionals us deixaria l'elecció de la pregunta que vulgueu. D'acord. Doncs moltes gràcies, Anna, per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista i ens veiem la setmana que ve amb les pròximes entrevistes. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres. Gràcies.